La sensació abans d'arribar a la recta final del maig era que el Figueres havia aconseguit, encara que amb empat, trencar la ratxa negativa fora de casa, però una altra errada en defensa va tornar a la realitat l'equip de Sales i de Ponsí, que perdia per 2-1 a la Verneda davant del Júpiter. Els altapordanesos van començar el partit amb dificultats per crear perill i van patir davant d'un conjunt local més atrevit i més valent, com la vaselina de Romo al minut 3 o la falta des del lateral dret que gairebé converteix Israel en gol. El Figueres tenia la pilota i el Júpiter les ocasions, fins que Abel Illa feia una assistència des de l'esquerra a Romo, que amb un xut creuat trencava el 0-0 inicial. Se li tornava a complicar el partit als unionistes, que veien com el Júpiter podia haver marxat al descans amb un 4-0 tranquil·lament, amb les ocasions de Belillas i Elagi. I sense més s'arribava a la represa, que començava amb un xut de Pol Comte des de fora de l'àrea, però que no igualava encara el marcador, fins que en una bona jugada entre Marc Mas i Crous acabava amb l'empat a 1. El control ofensiu va passar a ser del Figueres, però només una falta de Cornellà podria haver desestabilitzat la porteria de Sergio. I quan semblava que podia esgarrapar un punt, en una badada del conjunt visitant, Romo feia el segon gol que deixava la victòria per al Júpiter.